Hola xics, hola xiques. Anem a veure de forma molt senzilla com passar de fracció a número mixt. Una fracció té numerador i denominador i un número mixt té un número natural i una fracció. Val? Els dos volen dir el mateix. Comencem recordant que una fracció és una divisió. Aleshores, el primer que hem de fer per a passar de fracció a número mixt és dividir. 15 dividit entre 2 ens dona 7 i sobra 1. El quocient és el número natural. I ara ens falta la fracció, que apareix amb el residu, que serà el numerador, i el divisor, que serà el denominador. Ja la tindríem. Una altra fracció. Anem a passar-la a número mixt. El primer que hem de fer, dividir. Fem la divisió. El quocient és el número natural i el residu, el numerador de la nostra fracció, que tindrà el mateix denominador. Tornem a dividir. El quocient és el número natural i el residu, el numerador, i el denominador, el mateix. 3 mitjos és igual a 1 i 1 mig. Val? Si voleu parar el vídeo i fer vosaltres estes i després comproveu què tal vos ha eixit. Vinga, jo vaig a continuar. 34 entre 8 4 número natural i 2/8 la fracció. La última. Faig la divisió. El quocient, el número natural, i 1/4 la fracció. I així tindríem les nostres fraccions passades a números mixtos. Val? Vinga, espero que vos siga fàcil i a practicar. Adeu!